Quin dia es farà clar damunt de nostra vida i et duré del meu braç sense por ni recel. N'hi haurà nostre pas, cap vedruna partida i acostaràs la boca per oferir la mel. Quin dia es farà clar damunt de nostra vida. Ara tinc la meva ànima menuda i encongida. La neu tosta a la porta i es fon l'últim estel. I aquesta primavera ve tan endarrerida damunt les tiges mortes i a caramulls de gel. Ara tinc la meva ànima menuda i encongida. Que l'amor no es torni una ombra de mentida. Li cercaré una brasa i el voltaré d'un vel. Si sota d'un baladre hi ha un cor que diu oblida, circundaré d'espines el pobre jaç rebel. Perquè l'amor no es torni una ombra de mentida. Amiga blanca, adéu, rosa florida, damunt la terra trista, sota el dolor del cel. Camina la meva ànima, lassa i esporuguida, però tèbia i alada com un colom fidel. Adéu, amiga blanca, adéu, rosa florida.